El cas Grec ha donat un gir inesperat. El segrestador s'ha entregat a la policia. No ho he fet per diners. Collons de conill. Ens tenia retinguts i ens feia actuar per ell. Havia descobert tot el que preparaven pel grec i ho volia per ell sol. No sóc cap psicòpata. La meva guitarra no ha aparegut.